Ara que venen les vacances de Nadal, segur que teniu moltes estones per jugar. Què us sembla si fabriquem un arbre de Nadal amb cartró i plastilina? Arremangueu-vos, que comencem! Necessitarem plastilina hobby de color marró, verd, vermell, rosa, rosa fúcsia i blanc. Motlles per a modelar plastilina hobby. Eines per a modelar plastilina hobby. Un rodet de hobby. Un cúter. Un pinzell. Una goma. Un llapis. Un regle. Vernís fixador brillant de Bacus i cartró ploma prim. Primer de tot agafem el llapis i dibuixem un arbre en un dels cartrons. Repasseu si s'escau el dibuix perquè quedi ben marcat el cartró. Ara mirem quan mesura la base de l'arbre i tracem una línia perpendicular just al mig del dibuix, així. Ara marquem la meitat d'aquesta línia que hem traçat i a continuació mesurem el gruix del cartró. Veiem que fa 3 mil·límetres? Doncs ara marquem aquests 3 mil·límetres entre la línia dibuixada i tracem dues línies rectes a partir de la marca del mig que hem fet fa un moment. Així, el que estem fent és la ranura on encaixarà l'altre cartró. Ara ho veureu. Tallem amb el cúter l'arbre dibuixat. Compte, no us feu mal. Molt bé, ja el tenim. Ara agafem un altre cartró i el col·loquem al damunt de l'arbre que hem tallat. Marquem l'arbre en aquest cartró, de manera que ens quedin dos arbres totalment iguals. Ara el que hem de fer és repetir els mateixos passos que hem fet abans, però en comptes de dibuixar la ranura a la part de sota, en aquest nou arbre la dibuixarem a dalt. Ara, amb el cúter tallem aquesta ranura seguint les línies marcades. Fixeu-vos-hi. Un cop retallades les ranures, encaixem els dos arbres. Mireu que bé que encaixen. Ara agafem la plastilina hobby de color verd i fem un xorret. I mica en mica anem cobrint la zona de l'arbre que representaria que són les fulles. Amb la plastilina de color marró cobrim el que seria el tronc. Un cop cobert l'arbre, agafem les eines de modelar hobby i fem unes marques imitant les rugositats d'un tronc de debò. Ho veieu? Vinga, ara farem unes quantes figures. Amassem la plastilina de color rosa amb el rodet hobby i amb els motlles hobby fem diferents figures. N'hi ha de molts tipus. Nosaltres hem utilitzat formes geomètriques. Hem de fer figures de diferents colors i podem combinar-les si ens ve de gust. Fixeu-vos que bé que queda l'estrella amb la rodona. Quan tinguem fetes les figures, les hem d'enganxar a les fulles de l'arbre. Fàcil, oi? Podem fer figures de tot tipus. Per exemple, si barregem dos xorrets de color blanc i vermell, podem fer un pal de caramel. Només cal entortolligar els xorrets i corbar una de les puntes. Després tallem la part que ens sobri. Quan haguem acabat de fer la figura, l'enganxem a l'arbre. Quan tinguem totes les figures enganxades, aboquem una mica de vernís en un pot i amb el pinzell envernissem tot l'arbre per donar-li un acabat brillant. I ja està! Ens ha quedat molt bé! Mireu quin arbre de Nadal més maco! Amb les diferents plastilines podeu fer un munt de figures. Només cal deixar volar la vostra imaginació. Hem dibuixat l'arbre de Nadal sobre el cartró. Hem traçat una línia simètrica. Hem marcat la meitat d'aquesta línia i després hem dibuixat una ranura calculant el gruix del nostre cartró. Després hem tallat l'arbre amb el cúter i també les ranures dibuixades. Hem encaixat els dos arbres retallats. Hem cobert l'arbre amb plastilina verda i marró. Amb els motlles hobby hem fet diverses figures i les hem enganxat a l'arbre. Hem fet un pal de caramel amb les plastilines vermella i blanca i, finalment, hem envernissat la superfície de l'arbre. Que us divertiu molt aquestes festes, artistes!